I avancen també els silencis, les ambigüitats i les incerteses de Convergència i Unió i del seu candidat. Ja portem 2 debats i no aclarim gaire cosa. Més ben dit, no aclarim res. Ni propostes ni programa. Nosaltres tenim el programa penjat al web i a més li hem donat amb ell i fins i tot personalment en els debats el nom Futur de Progrés blogspot.com. I no coneixem el seu programa, no ens ho diu, ni adquireix cap compromís personal. Nosaltres li preguntem, senyor Poblet, quant temps hi dedicarà vostè, que és alcalde, president de la Diputació i que ara acumularà un altre càrrec? Silenci. Diu que tinc una obsessió per ell, però és una obsessió pels ciutadans, perquè els ciutadans tenen dret a saber què és el que farem nosaltres, no l'endemà, perquè ens voten. I a mi em votaran com a diputat i jo he promès que em dedicaré al 100% a la meva activitat i a una sola activitat. El senyor Poblet no ens ho aclareix. Li preguntem, vostè pactarà amb el Partit Popular, com fa la Diputació, durant aquests anys? Aquest partit que va contra Catalunya, que ha fet aquestes campanyes fora del nostre país, Andalusia i altres llocs d'Espanya, pagant anuncis per dir que aquí discriminem a la gent, que volem imposar el català a tothom, que cobrem massa, que tenim massa recursos, etc., que ha impugnat la nostra llei màxima, que és l'Estatut d'Autonomia de Catalunya, davant del Tribunal Constitucional, que ens ha comportat tants problemes. I tampoc no ens ho aclareix. Fa 4 anys van anar al notari, ho recordeu? Van dir, anem al notari? Perquè ja com que ja ens n'enfiem tan poc la gent d'aquests, doncs a veure si el notari donava fe que no pactarien. Aquesta vegada ja no hi van, però tampoc no ens ho diuen. Què hem d'aclarir, senyor Poblet? I com que no ens ho aclareix, jo avui li dic aquí públicament. Ho he dit a Reus fa pocs minuts davant d'uns quants periodistes. I ho dic aquí davant de la resta de periodistes i de tots vosaltres. El senyor Poblet vull un cara a cara amb ell perquè aclareixi davant de tots els ciutadans quines són totes aquestes incògnites i totes aquestes incerteses i ambigüitats que porta al damunt Convergència i Unió en aquesta campanya. Vull un debat cara a cara amb el senyor Poblet per clarificar una polletera